Hola, soc Alba i visc en Ontinyent, poble de bona terra i bona gent. Ontinyent és un poble de la Comunitat Valenciana amb moltes tradicions, com per exemple els gegants i cabets o les danses. Al nostre poble també es conten moltes rondalles amb la nostra llengua, el valencià. Mireu en quin carrer visc. Reconeixeu este nom? Enric Valor i Vives va ser un dels comptadors de rondalles més famós de la seva època. Va néixer el 22 d'agost de 1911 a Castalla i va morir el 13 de gener del 2000. Durant molts anys, Enric va recopilar a les zones rurals del País Valencià rondalles de la tradició oral i les seves rondalles més famoses són el gegant del Romaní, el jugador de Petrer, Joan Antoni i els trompellots, la xiqueta que va néixer de peu, història d'un mig pollastre i abella. Però primer, què són les rondalles? Una rondalla és una narració breu popular que combina elements de fantasia, de llegenda i fets reals. La trama sol ser molt senzilla, amb situacions i personatges comuns a tots els pobles i cultures. Hi ha rondalles de tres tipus: rondalles meravelloses, rondalles de costums i rondalles d'animals. Les rondalles tenen una estructura narrativa, i aquesta és 1. Començament, 2. Conflicte, 3. Acció, 4. Resolució i 5. Situació final. També hi ha molts tipus de personatges, com per exemple l'heroi, l'agressor, el donant, la princesa, els auxiliars de l'heroi, els falsos herois i la víctima. Hi ha molts comptadors de rondalles a banda d'Enric Valor, com per exemple Francesc Gisbert o Almudena Francesc, que és d'ací, d'Ontinyent. També està Dani Miquel, un dolçainer, compositor i cantautor molt famós. Esta rondalla que jo us contaré és d'ell, la princesa Ratolina. Hi havia una vegada una princesa que li deien Ratolina i que se volia casar, però esta era molt espavilada, ja que volia casar-se amb el personatge més poderós del món. Així que va anar a l'escola i li va preguntar al mestre savi: Mestre, quin és el personatge més poderós del món? El mestre es va posar a pensar. Un dia que el mestre ix al carrer va mirar al cel, va veure el sol i li va dir: El personatge més poderós del món és el sol, perquè ell ho il·lumina tot i fa créixer els millors amics dels homes i de les dones, que són els arbres. La princesa Ratolina agafa una motxilla, una cantimplora i un tros de formatge. La princesa Ratolina el sol ha anat a buscar. Li ha dit: fill de la meua vida, jo amb tu em vull casar. El sol que s'alegra, però no ho pot acceptar. No ho puc acceptar perquè el núvol té més força, em tapa i no puc brillar. El núvol té més força? Aleshores, la princesa Ratolina va anar a buscar el núvol. La princesa Ratolina el núvol va anar a buscar i li va dir: fill de la meua vida, jo amb tu em vull casar. El núvol li va caure la bava i li diu tot somrient: Si busques qui té la força, la resposta està al vent. La princesa Ratolina va anar a buscar el vent. La princesa Ratolina el vent ha anat a buscar. Li ha dit: fill de la meua vida, jo amb tu em vull casar. El vent fa una bufanada. El núvol m'ha dit que tu ets el més poderós, per això em vull casar amb tu. La muntanya és més forta i em fa parar. La princesa Ratolina va anar a buscar a la muntanya. La princesa Ratolina la muntanya ha anat a buscar. Li ha dit: fill de la meua vida, jo amb tu em vull casar. Amiga muntanya, el vent m'ha dit que ets molt forta, per això em vull casar amb tu. La muntanya que tremola a poc es va desfent i de tota aquella terra un ratolí va apareixent. Tot això ho has fet tu? Sí! La princesa Ratolina, agafant el ratolí, li va dir: Fill de la meva vida, tu seràs el meu marit. Que voltes pega la vida per anar al mateix lloc, i conte contat ja s'ha acabat.